El Teatre Municipal de Roses ha acollit avui l'entrega dels Premis Treballs de Recerca on l'alumne del Centre Escolar Empordà Eriksenes n'ha estat el guanyador pel seu treball titulat Ali Gavin, un submarí controlat via mòbil. El jurat ha tingut en compte en la seva avaluació nombrosos aspectes com ara la transversalitat del projecte, la seva correcta estructuració, la claredat de les explicacions al llarg del procés i la gran capacitat que ha tingut l'Eric per resoldre els problemes que li han anat sorgint en totes les etapes de fabricació d'aquest submarí que es pot controlar pel mòbil via Bluetooth. L'alumne, en aquest cas, va mostrar molta capacitat, el que dèiem, de programació, d'informàtica, però també de mecànica i fins i tot també de dibuix lineal a l'hora de dissenyar ell mateix les peces d'aquest prototip. I el treball de camp, no? Aquest assaig-error a l'hora d'anar provant la flotabilitat d'aquest submarí, no? Que a vegades pensem que les hipòtesis es treballen i arribem a resoldre-les d'una manera fàcil i no sempre és així. Sempre hi ha aquest assaig que ens aporta el resultat final. Per tant, ens va semblar que era un treball molt complet en tots els àmbits. El jurat també ha concedit un accèssit a l'alumne de l'Institut Camp Orfeu Isaac Parres pel seu treball Twin Clothes, creació d'una marca de roba sense estar dins del sector. En aquest cas han valorat el gran impacte visual del treball, així com la gran rigorositat estètica i estilística que ha volgut plasmar a l'hora de crear aquesta marca de roba. És un projecte ambiciós, és un projecte molt real, perquè està ja en funcionament i, per tant, volíem fer aquest reconeixement a tota aquesta tasca de que porta anys ja, doncs, en aquest cas, l'Isaac Parres, treballant-hi. En aquell moment no sabíem què era l'Isaac, però és evident que només hem de connectar-nos a les xarxes per veure tota la feina que hi ha darrere d'aquest treball. La resta de finalistes han estat Eva Hinojosa amb el treball Ansietat i rendiment acadèmic, el segon de batxillerat en època d'incertesa, Mariona Sot amb el treball Coffee Ace, creació i autoproducció musical des de casa, Iris Martínez amb el treball Els assassinats i Jaume amb el treball Vegetarianisme i esport d'alt nivell.